Soc voluntària del Cau Sant Pau, que és una de les entitats del moviment que tenim nosaltres a Llarcau, que és Sagrada Família i el Cau Sant Pau, i soc voluntària, pues, no sé, des dels 16 anys, i ara tinc 24, pues, més o menys gairebé 6 anys o més, crec. Vaig arribar quan tenia 9 anys, o sigui que també, bueno, 8 cap a 9, i des d'aleshores, pues, directament, quasi ben bé el mateix any que vaig arribar, em vaig afegir a l'entitat del Cau, perquè com era del barri, continua el mateix barri, que és el Sant Pere Nord, i bueno, també és com una entitat de religiosa, aleshores també era molt vinculada amb la religió i potser... Amb la parròquia, no? Exacte, amb la parròquia, i per això també jo crec que m'han vinculat tan ràpid, no? Perquè els meus pares, pues, anaven a l'església i feien activitats, i bueno, pues això, no? Tema de surts un diumenge de missa i diuen, mira, pues tenim aquesta oferta, no sé què, educativa, tal, per conèixer barri, gent que, bueno, al cap de la fi, quan arribes, és el que necessiten, no? Conèixer persones que estan en la mateixa situació que tu i també conèixer on viuràs. Vaig fer premonitora a uns casals, jo crec que els casals, bueno, l'època de l'estiu és com reenganxa moltíssim, és com una dosi que et xuten i dura durant tot l'any, que és molt guai, bueno, per mi em sembla que és molt guai. Un ambient molt de barri, molt familiar, i coneixia molta gent, no em va costar gaire, fa el pas, i també que portaven com una pedagogia de voluntariat, de donar-te una miqueta cap als altres, no? Sí que està bé el cuidar-te i tal, però el Caos jo crec que també és una miqueta de donar als altres. I també com a entitat, bueno, la mateixa església, la comunitat, hi ha molt gent gran, aleshores també és una miqueta això, no? De que la gent pues, gran pues, està una miqueta més sola, perquè pues, ja no els fills nostres tenen aquí i tal, i també era una miqueta això, no? De una miqueta del teu temps, al barri Sant Pere Nord no hi havia com una oferta educativa en el lleure, en l'oci, que diuen, no? I més que tot, més en concret directament, era que treballés al lleure i també aspectes espirituals, la religió, una cosa que també és com molt important per a nosaltres. I va ser el moment que van dir, pues, ostres, per què no muntem un cau, no? I què volem treballar amb el cau? I van sortir com els valors de l'entitat, que pues, el tema de la diversitat, al cap de la fi Sant Pere Nord, és que hi ha moltíssima gent de molts països, de molts orígens, i jo crec que, ha d'estar present una entitat si vol treballar això. I, bueno, això, treballar la diversitat, també el tema de la mentalitat oberta, perquè també és una cosa que nosaltres treballem molt, que sigui visible, més que tot per l'estigma de la religió que està tancada, tal i qual, aleshores també intentem que sigui molt visible i que estigui molt a l'esperit crític, també, sobretot, no? Perquè si qualsevol cosa, tu estàs fent una cosa a l'entitat, a la que sigui, i no estàs a gust, has de ser prou crític per dir, no estic a gust, què vull fer per canviar això? I és una cosa que des del Cau també fomentem molt, el tema d'esperit crític, la diversitat, visibilitzar aquesta diversitat, perquè al cap de la fi és el que hi ha al barri, i si no ho veus una entitat que està al barri, ostres, és com una mica greu, penso jo, no? Voluntariat, quan ho proves i t'agrada i t'enganxes i et creus el projecte on estàs, sí que és veritat que vols fer alguna coseta més. Participen dos perfils diferents. I el bo que és com el mateix equip educatiu, que... Pues, van tot al Cau, o tots al Casal, o tots a les colònies, pues, el Cau, que és el barri de Sant Pere Nord, on potser tenim més diversitat pels participants, sí que és veritat que pues, potser això eren 13 monitors, i potser som uns 8 amb origen que no sigui aquí de Catalunya. Crec que tots són de Llatinoamèrica, sempre pues, Colòmbia, Equador, Paraguai, molt també, que la resta d'activitats, els participants, és la diversitat que em comentes, no? Pues, tema més d'Àfrica, Llatinoamèrica, són els participants que tenen més números. I sí que és veritat que hem intentat, pues, potser que alguna persona almenys faci pràctiques, que a vegades és el moment que es reenganxa en una entitat, no? Però és difícil perquè és veritat que com la ideologia o potser l'ideari ben bé que nosaltres treballem, al tenir el comportament d'estar religiós i que és com molt, molt concret que és catòlic, pues sí que és veritat que alguna persona pues, interpel·la i diu, pues mira, potser no. Almenys a l'equip educatiu, perquè els participants hi ha famílies que venen al Cau i que potser creuen, no creuen o creuen una altra cosa. I nosaltres pues, cap problema, perquè el que treballem com a religió, com a espiritualitat, més ben dit, ho treballem més d'una forma interna. No parlem directament d'un sol Déu o de Jesús, sinó més de pues, una espiritualitat que estiguis tu bé. Jo crec que també és com... que parteix molt des de casa, potser, no? Perquè també si a casa, bueno, per experiències que conec i la meva pròpia, no?
perquè potser a casa doncs, també no li donen com molta importància o també per la prioritat en el moment que tu vius al voltant que crida molt a fer el tema voluntariat, a si es vincula o no es vincula molt. També com vius a l'esplai des de petit, perquè si tu des de petit ho és com molt intens i que vols anar i tal, doncs potser és més fàcil que et reganxis després per fer premoni totes les etapes, a no potser de, bueno, doncs és un servei, vas, gaudeixes l'activitat i te'n vas. Com entens el voluntariat? Si entens un voluntariat d'un servei de que tu et poses mateix de punt d'entrada i punt de sortida, de vas a fer l'activitat i marxes i punt, o si entens un voluntariat de hi ha un projecte darrere, hi ha uns ideals, t'has de creure el projecte, tens opinió i criticar aquest projecte per potser millorar-ho, que jo crec que és molt important quan arribes a un lloc nou, que és com, és molt nou i tens molts xocs culturals i coses d'aquestes, d'aterrar, veure què hi ha, com es comporten, perquè realment hi ha coses que no són iguals i que t'aporten idees noves, obertura de ment sobretot, i jo crec que és conèixer on estàs i per on tirar, i que tu sentis a gust sobretot amb això. I jo crec que amb el voluntariat adquireixes moltíssimes habilitats, des de la comunicació, perquè al cap de la filla són persones, gairebé tots els voluntariats, des de la comunicació, habilitats com pot ser l'empatia, el tema no, de fer xarxes com molt important, perquè al cap de la filla, si vens sol, és molt diferent que si vens amb família. Mm-hmm. I això també implica molt de si entres en una entitat que hi ha persones amb famílies, doncs pots fer més xarxa i més discurs del que sigui, de lideratge, quan vas creixent, el tema d'apropar-te als altres, de com fer-ho, no? La comunicació assertiva, no assertiva, no sé, sí, jo crec que t'aporta moltíssimes coses que quan vas fer gran ho pots afegir a qualsevol feina. Quan entres en una entitat trobaràs molts perfils diferents i et fa que això, que siguis una persona oberta i que siguis totalment pues, en un punt de comprensió, a veure què et trobes, com es tracten les persones. Nosaltres tenim com un funcionament de que si estàs més temps a l'entitat, pues, tens com més responsabilitat, no? I ara mateix pues, tenim com les premonitores, bueno, els ajudants, que serien com la persona que acaba d'entrar en el món educatiu, de començar activitats educatives. Mm-hmm. Després els ajudants, els premonitors, perdó, que són els que tenen 17, 18 anys, més o menys. I després venen els monitors, que és el primer any, doncs sí que és veritat que li demanem que, bueno, que aterrin, que comencin a saber què és això d'una fitxa educativa, a redactar, que això és el que potser és el que tira més cap enrere, però després l'altre és com més personal o com et tractes i tal, que això és superbé. I després tenim com l'equip de CAPs, que doncs, cada equip de grup d'infants té doncs, els seus monitors i el CAP. No? Que és com el que dirigeix o coordina aquest petit grup de monitors que pot ser dos o tres persones. Mm-hmm. Després dels CAPs tenim la persona coordinadora, que en aquest cas sóc jo, i bueno, sóc jo, i després als CAPs tenim també, pues, potser de les persones que tenen bagatge migratori, pues, dels quatre CAPs, dos tenen bagatge migratori, més o menys. I després, darrere meu, també som un equip de responsables, no? Que l'equip de responsables pues, ja vendria a ser la persona també que està a l'equip de coordinant les colònies, coordinant els casals. Mira, justament el canvi, ho fem el canvi justament a l'estiu, que és el que et deia, no? L'estiu és com el moment que et dona el xute, perquè, bueno, perquè és el clima, perquè és l'ambient, fas moltes activitats, se'n vas a la piscina, cançons a la guitarra, és com un ambient molt xulo que t'anima a seguir en aquest món, no? I justament fem el canvi aquí, perquè creiem que és el moment de fer el camí, no? Acabes a l'escola, estàs en el període de vacances i és com, doncs, tens més temps. I, bueno, i també perquè el barri on fem l'activitat és un barri que doncs, no es pot permetre, per persones que van a l'entitat, no es permetren doncs, vacances de... Doncs, què fas a l'estiu? Doncs mira, fas un voluntariat. I quan descobreixes que és un voluntariat, i que no és un voluntariat com més paradet, sinó que és, jope, doncs, toca la guitarra, fas activitats, jugues, pintes, fas moltes coses i que darrere, després, quan coneixen el pack educatiu, és com buah! Com, I encima claro, no? I és en plan, i més! No? Comencen a fer el d'ajudant i sí que ho fem de mica en mica, perquè pensem que si li dones tot a la primera, hi ha gent que ho agafa amb moltíssima energia, però que després, diu, mira, doncs durant l'any no em cridis. No puc, però l'estiu compta amb mi, no?
Sí, però intentem fer-ho poc a poc, perquè sigui una mica de... Bueno, anem a fer d'ajudant, que és d'acompanyar, portar material, tal i qual, i ho fem de, a través també d'una formació, no? Que comencen a saber el tema de l'entitat, una mica de la història, una mica, no?, el tema de com tractar els infants, de quina manera es puc parlar diferents edats, perquè no al jove li parles el mateix que al nen de petit any, que justament ho fan persones que han sigut de l'entitat, o sigui, que són itinerants perquè ja tenen pues, famílies i tal, doncs pues, intentem això, no?, que tot i que tu ja no estiguis participant directament al dia a l'entitat, tinguis un rol. Crec que la xarxa, perquè al cap de la fi, pues, és un moment, hi ha persones que viuen com un servei i tal, però hi ha altres persones que estan allà, però que tenen com una altra via paral·lela, no? La persona que té administració o publicitat o un cicle superior d'educació infantil o... Saps? O sigui, que també és com molt interessant de com tu et trobes en un punt moment, en un moment de la teva vida, en un voluntariat, però després aquesta persona pot donar un cop de mà a un altre àmbit totalment diferent, que no sigui el lleure o el voluntariat que estiguis fent. I jo crec que això és important per conèixer i fer xarxa, bueno, per moure't per la ciutat i realment per sentir-te autònom. Tornes aquí a un país que, ostres, que necessites ajuda per tot, és una mica frustrant, però amb el voluntariat et dona l'oportunitat de tornar d'aquesta autonomia a la teva ciutat, no? De conèixer si vull fer un paper o vull agafar un bus o el que sigui. És l'autonomia que et donen per la xarxa que tens. Quan vas creixent i tu ets infant, tu veus les teves monitores i monitors. I si veus que aquelles persones són com tu, no? Tenen el mateix estigma, tenen el mateix color de pell, o venen també del mateix país, o tenen el mateix accent o els mateixos costums, al cap de la fi ets un referent per a aquelles persones, no? I és una mica amb la teva pregunta de per què no s'engresquen les persones joves després del món del voluntariat. Pues potser perquè no tenen referents que ho facin. Però si comencem a donar aquesta passa de fer voluntariat, pues comences a fer referent i comences a moure que infants i joves puguin també ser voluntaris perquè volen un referent, i volen un referent que els agrada, una visió global oberta, crec, i sobretot que estiguin en contacte amb canvi crític, esperit crític sobretot.